Terres de l'Ebre han incorporat 45 nous agents dels Mossos d'Esquadra i amb aquestes incorporacions es converteix en la segona regió policial de Catalunya amb un major creixement, amb un 17%, només superada per la regió del Pirineu Occidental amb un 22% d'un total de 693 agents que han accedit al cos. Aquesta nova incorporació reforçarà les unitats de seguretat ciutadana a l'Ebre. Es podem mantindre una millora amb la seguretat, podem reforçar diversos serveis, sobretot a l'àmbit de seguretat ciutadana i el que és la nostra columna vertebral, que és la proximitat. Nosaltres, aquest any, en comparació del 2019, perquè el 2020, bueno, en tema de conceptes de pandèmia, les dades estadístiques són diferents per la mateixa pandèmia, nosaltres veiem l'evolució molt correcta. Els nous agents es van graduar el passat 2 d'octubre i hauran de realitzar un període de pràctiques d'un any. Es destinaran 14 agents a Tortosa, 13 a Amposta, 11 a Móra d'Ebre i 7 a Gandesa. El primer dia que se fa, se'ls fa el que nosaltres anomenem la benvinguda, en el qual se'ls dona un manual d'acollida i se'ls explica qui és la regió Terres de l'Ebre. A part dels procediments policials que aplicaran en àmbits diferents, com la seguretat ciutadana, àmbits de la proximitat, àmbits de la UAC, etc., s'ha d'explicar quin tipus de comarca que tenim, quin àmbits, quin sentiment de pertinença tenim nosaltres també fins i tot aquí a Terres de l'Ebre, i després se'ls fa la presentació dels comandaments, els comandaments seus de referència, els que se'ls farà el seguiment i avaluació. Es tracta d'una incorporació important perquè en la regió policial feia temps que no s'havien obert convocatòries. La mitjana d'edat dels nous agents és de 28 anys i majoritàriament tenen estudis universitaris. Actualment ja estan en actiu al territori.